L'Orfeo Manresà presenta un concert-espectacle amb motiu dels actes de celebració del 500 aniversari de l'estada d'Ignasi de Loyola a la ciutat. Serà el 29 de maig al Teatre Conservatori de Manresa. Sota el títol Ignasi, el viatge, l'Orfeo Manresà farà un repàs per les diferents etapes del viatge de transformació d'Ignasi de Loyola a través de la música. Unes etapes que van des d'Azpeitia, on va viure amb la seva família, passant per la formació, la lluita, la peregrinació, la seva estada a Manresa, fins al llegat, els exercicis, l'espiritualitat. Volíem fer alguna cosa que estigués més a la nostra mida i que ens interpel·lés a nosaltres i que ens la sentíssim nostra. I com que entenem que en la vida que viure Ignasi de Loyola des del 1490 i pico fins al 1560, de l'era hi va haver-hi molta música i posterior molta música, ens semblava que podríem explicar aquest viatge d'Ignasi Loyola a través de la música. L'únic que havíem de fer era dues coses, és a dir, què volíem explicar, i dues, és triar les músiques que ens anessin bé en aquestes parts de la vida de Sant Ignasi. Llavors, per fer-ho nosaltres, doncs, hem destacat el que en diem etapes de la vida de Sant Ignasi. Des de la seva infantesa a Espeitia fins que aquí a Manresa decideix marxar i reemprèn el viatge. Per nosaltres això són quatre etapes explicades en diferents cançons, i com que nosaltres això ho sabem fer-ho cantant, volem fer-ho, doncs, per tant, la base d'aquest concert és cantant. A partir d'aquestes etapes, el concert-espectacle articula un programa amb 13 peces musicals, 10 de cantades i 3 d'instrumentals, seleccionades i escollides per expressar les sensacions del viatge del Sant. El concert es configura com un espectacle a partir de 4 espais escènics diferents, on interactuen la música coral, la música instrumental, amb instruments de l'època, amb acompanyament d'imatges dels indrets del viatge i veu en off de les sensacions viscudes per Ignasi de Loyola. Aquesta petita part, aquest petit incís, en el missatge d'actualitat, que crec que, doncs, casa amb tota la idea de Manresa Transforma, que sigui un missatge d'actualitat, amb músics vius actualment, músics nascuts al segle XX, que estan vius i que composen per cor, que ho fan bàsicament també amb una idea d'espiritualitat, i que combreguen molt amb aquesta idea, doncs, de transformació de Sant Ignasi. No? És una mica el que volíem transmetre. De l'Orfeo Manresà hi actuaran 32 cantants repartits en 4 cordes, sopranos, contrals, tenors i baixos, interpretant obres de fins a 8 o 10 veus. A més, també hi actuarà el conjunt musical La Caravaggia, amb 5 músics especialitzats en música antiga i amb instruments de l'època, com la corneta, les xeremies, els sacabutxos, el baixó i la percussió.